eth misteri dera neu. Hi hagué un cop un monstre dera neu que se cridaue Beret. Vivia solet, tenia tita. Lançauen plàstics e ampulles de vidre en riu. Bracauen arbres, arringauen flors, alligauen huec. M'han deixat era muntanya e tentar comer, això no pot este. A la vez decidí panar la bruma dera neu que els mainatges no poguessen bastir pipots de neu ne boles de neu. Arribe era mainadera a prop dera tuta d'eth monstre Beret. Era muntanya ei pla lurda. Eth món se meterà malaut. Enguan no ha neuat brit. No fui a esquiar. No podem jugar, no podem fotografiar, no podem esquiar. Qui ha vingut a ajudar-me? Hola, avui vingut a jugar en la muntanya de la neu. Hi ha força lordera e bric de neu. I atau cada s'adonderan. No sabi què podem. En la mainadera remase la lordera. Aquerò ei pla bona idea. Ara que la natura ei polida i erusa. Força gràcies a tutti. Ara que pugui anar a cercar-me'n a mi corri a plaça de la bruma en son loc. Entra que hi hagi neu he pogut jugar a esquiar. Hola, Orri. Ara la muntanya ei neta. Atau tutti podrem recuperar la neu e disfrutar de la muntanya. Tutti haurien d'estar com a ti. Força gràcies i a ti també, Orri. Nosaltres també ajudarem a mantenir les muntanyes límpies. Encara que ven! Fins final, Beret, et son amic Orri, figueren en Urri e soñaren les muntanyes en què no estiries.